Allà diuen Carme Duran, i tenia així la xulla apuntat una barbaritat d'informació, però la part més significativa és que abans deia Daniel, parlava del IOC, de l'Institut Obert de Catalunya, com a un marc teòric, i tenia així una part pràctica. Carme és professora de comunicació a l'IOC, a més de ser part fonamental del grup GREAL, que és el grup de recerca sobre l'ensenyament i aprenentatge de llengües de la UAP, i que, des del punt de vista particular, és algú que a la segona cita que t'entres en ella a Madrid te regala un llibre sobre seqüències didàctiques de llengua. Dius, una de dos, o m'estima molt o és molt lluny de mi, i pensa que és la primera cosa, que és una qüestió d'estima. Carme és una dona que treballa molt bé la part gramàtica, molt bé la part intralingüística, i veureu com els que sou futurs docents, futurs mestres, vos donarà una quantitat de motivació, que apuntava abans una companya, de motivació i d'eines per a treballar a l'aula que és brutal. Així que espero que gaudiu d'ella en la part professional i en la part personal. Carme, tot teu. Hola, em sentiu? No? Ara sí? Sí. Bé, en primer lloc voldria donar les gràcies als organitzadors que m'hagin convidat a compartir amb vosaltres algunes reflexions sobre ensenyament de la llengua i la literatura i també reflexions sobre el repte i l'oportunitat que poden suposar les TIC. Poden, i dic poden perquè no necessàriament les TIC han de ser l'eina absolutament imprescindible en qualsevol activitat, però sí poden ser una eina que revolucioni, que faci canviar metodologies d'aula. Per tant, aquest repte com a millora educativa. També us volia agrair a vosaltres que sigueu aquí. Penso que és molt important que estudiants o docents ja en actiu dediqueu el vostre temps d'oci, el vostre temps d'estiu a la formació docent. Això és molt valuós i sobretot us ho vull agrair com a docent, com a mare, com a investigadora, i penso que és una de les línies és una de les línies en què volia focalitzar en aquesta comunicació, com veureu de seguida. De fet, us he posat un petit sumari de les coses que aniré explicant. En primer lloc, em centraré en la formació del professorat com a motor de la millora educativa. Parlaré dels projectes, del treball per projectes i de les seqüències didàctiques com a manera de plantejar tot allò que explicarem en els referents teòrics. També us explicaré ja cap al final on podeu trobar projectes i seqüències didàctiques publicades i acabarem amb unes breus reflexions finals. Abans d'entrar en matèria, volia dir que actuar davant de vosaltres després d'en Daniel Cassany és gairebé un repte i és un risc, perquè Daniel Cassany ens ha mostrat que és un orador excel·lent, que és un gran comunicador, que és un gran apassionat per tot el que explica. Ens ha mostrat moltes investigacions del seu grup de literacitat crítica, de la Pompeu Fabra, i fins i tot us ha explicat algunes coses que tenia previst també mostrar-vos. I per tant, apareixeran algunes d'elles, però ja faré que passin molt més de pressa, perquè de fet m'ha facilitat, en certa manera, la feina, perquè moltes de les coses que ha explicat em serveixen des d'un altre punt de vista, ja ho veureu. Comencem per la formació docent. Quan jo pensava com preparava aquesta part, és a dir, com estructurava la xerrada, sempre el problema principal no són les coses que expliques, sinó com estructures les coses que expliques, com arribes, és a dir, com expliques una petita història per arribar allà on tu vols. Jo pensava, bé, com explico la importància de la formació docent? I vaig pensar quina havia estat la meva formació docent al llarg de la meva llarga carrera professional. I vaig pensar que potser servia aquesta cosa més vivencial. I us l'explicaré. Jo fa molts anys que em dedico a la docència, he passat per diferents nivells educatius, des de primària fins a la universitat, en la Facultat de Ciències de l'Educació. Actualment treballo a l'IOC, que és l'Institut Obert de Catalunya, que és un tipus d'aprenentatge en e-learning, és a dir, és un aprenentatge a través d'un campus virtual, i que està pensat per alumnes adults de secundària, de batxillerat, de cicles formatius de grau mig, de grau superior,
i, per tant, això implica un context educatiu diferent del de la presencial. Però el gruix de la meva formació com a docent, de la meva pràctica d'aula, és el gruix de la secundària obligatòria amb adolescents. Per tant, al llarg de la meva intervenció posaré exemples, intentaré posar exemples diferents de diferents nivells educatius. A veure, abans, amb la diapositiva anterior, que potser l'he passada una mica de pressa, volia aconseguir un efecte simbòlic, diríem, una metàfora. I havia pensat quins són els camins que m'han portat a la meva formació docent. Una mica aquesta idea de camins que no van en diferents vies, en realitat són camins que arriben a la mateixa destinació i que són absolutament complementaris. I com us deia, això ara va al revés, a veure si ho trobo. Ara. Com us deia, de fet és l'experiència d'aula. L'experiència d'aula dona unes habilitats absolutament necessàries. Vosaltres ho sabreu, de seguida que us trobeu en una aula que no és un camí, va com una autopista, va a 120 per hora, no pots aturar-te, a mirar, a observar, perquè si no de seguida et toquen el clàxon. És a dir, has de crear unes habilitats, has de desenvolupar unes habilitats que et permetin estar atenent a la diversitat, que et permetin motivar els estudiants que tens al teu abast, que et permeti seqüenciar els continguts tals com els tenies plantejats, que et permeti gestionar l'aula, en definitiva, però no et permet aturar-te massa a reflexionar. És a dir, has d'anar amb tot això, aquestes habilitats les has de portar totes alhora. Això em va portar moltes preguntes. Jo veia que l'aula és un espai viu, és un espai molt dinàmic, canviant constantment, molt complex, i no sempre tenia prou eines per anar 120 hores per aquesta autopista. I em creava moltes angoixes. Les preguntes que em feia, doncs segurament són les preguntes que us fareu vosaltres o que se n'han fet els companys docents que estan aquí amb nosaltres avui. Per exemple, com motivar els estudiants, com fomentar la lectura literària entre aquells estudiants que semblaven tan allunyats dels llibres. Com apropar-los la lectura d'obres clàssiques, per exemple, quan semblaven tan allunyades dels seus propis interessos. Com fer-los que escrivissin, que llegissin millor, és a dir, que interpretessin millor els textos que llegien. Com aconseguir que quan ensenyem gramàtica, aquesta gramàtica que estem ensenyant els sigui útil per desenvolupar les seves habilitats lingüístiques? Bé, eren preguntes que tampoc tenien una resposta clara a l'aula. Per tant, les havia d'anar a buscar a un altre camí. I aquest camí, que és el que representa la diapositiva que he posat a continuació, era el de la fonamentació teòrica. És a dir, què diuen els experts sobre com aprenem? I què diuen els experts sobre com aprenem a llegir, com aprenem a escriure al llarg de tota la nostra vida, no només quan som petits. Com s'aprèn gramàtica d'una manera més significativa, quines són les estratègies per fomentar els hàbits literaris, com educar literàriament els estudiants. Per tant, el que vaig fer és agafar un corriol costerut, és a dir, un caminet lent, un caminet que t'obliga a visitar congressos, jornades, a llegir articles, a formar part, en certa manera, del món acadèmic, encara que només sigui com a usuària, com a lectora, i també això em va portar com a investigadora. És a dir, vaig intentar també descobrir no només què deien els experts sobre com aprenem, sinó també aquelles preguntes que no acabava de buscar resposta en allò que llegia, intentar buscar respostes pròpies. Aquesta part trobo que és importantíssima. Abans el Daniel parlava dels metges i deia que evidentment no és el mateix, i és cert, realment no és el mateix. No hi ha una unanimitat a considerar entre el col·lectiu en didàctica, en pedagogia, de quines són les teories que són, diríem, les més bones per ensenyar i per aprendre. Per tant, encara que sigui cert, el que crec que sí que serveix la metàfora és per pensar que ningú confiaria en un metge
que no tingués una formació, que no sabés dels avenços científics. Crec que això sí que val pels professors. És a dir, pots triar un camí, pots triar-ne un altre, però crec que el professorat ha de saber què s'està coent en el món científic, què es diu en el món de la ciència, en el món de la investigació, sobre aquests temes, sobre com aprenem i com s'ensenya, com hauríem d'ensenyar perquè sigui més eficaç. Tot això ho dic no des de la perspectiva de professora de la facultat, sinó des de la perspectiva de docent d'aula. Per què? Perquè jo anava a buscar en aquesta fonamentació teòrica respostes a qüestions pràctiques, a allò que jo em trobava a les aules. Per tant, jo el que anava a buscar precisament era que em diguessin com fer allò que jo m'estava plantejant. Per tant, la teoria plantejada com una tornada a la pràctica, és a dir, que tot allò que jo veiés, que em deien els experts, ho pogués portar després de nou a la meva aula. Però hi ha un altre camí que jo he fet i que també segurament han fet molts companys. I és un aprenentatge fora de la via acadèmica, un aprenentatge informal, un aprenentatge entre iguals, molt menys jeràrquic, més erràtic, perquè vas d'un lloc a l'altre, i aquest aprenentatge entre iguals l'he fet a través de les comunitats virtuals. I us he posat alguns exemples aquí trets del Twitter, però en podrien ser d'altres. En les comunitats virtuals, com ara Twitter, podem trobar reflexions teòriques. És a dir, aquestes reflexions teòriques de qui us parlava ja les podem trobar entre iguals. Un company que ha llegit un article que li ha semblat interessant i que penja l'enllaç a Twitter. Una persona que ha anat a un congrés o que ha participat en un congrés i penja la seva presentació, l'enllaç a la seva presentació. Unes reflexions teòriques sobre algun tema determinat. En aquest cas, per exemple, la primera persona que apareix aquí a Twitter és Felipe Zayas, és un exprofessor de secundària i també de la Universitat de València, que ha reflexionat molt sobre la didàctica de la llengua i la literatura, i en aquest tuit, per exemple, que vaig agafar aquell dia, ell el que fa és posar l'enllaç d'unes reflexions teòriques sobre unes jornades a les que havia assistit sobre ensenyament de la gramàtica i, a més, penja les presentacions que havia fet. Això em permet estar al dia de moltes informacions i sovint molt filtrades per altres docents. Per tant, per una comunitat que és similar a mi i que té interessos similars a mi. Però també trobem no només aquestes reflexions teòriques, sinó experiències d'aula. El segon és el cas d'un professor d'un institut de secundària de Castelló, el Toni Solano, i aquí en aquest cas penjava l'enllaç també al blog que ha construït amb els seus estudiants amb les activitats, amb els productes que havien fet els seus estudiants. Tenim la veu, és a dir, aquí tindríem aquesta part més teòrica i més pràctica, però també tenim la veu dels protagonistes, la veu dels nens, per exemple, dels estudiants. En el tercer exemple us he posat a les Talpetes. Les Talpetes és un curs de sisè de primària d'una escola de Terrassa que van obrir un compte de Twitter, animats, òbviament, per la seva mestra, van obrir un compte de Twitter en què feien recomanacions literàries a la resta de lectors, d'usuaris de Twitter. És a dir, les Talpetes és un grup, és un curs de sisè i són nens els que fan aquestes recomanacions literàries. El que ens donen és la veu dels nens, la veu dels estudiants, com veuen l'ensenyament, què fan, què estan fent a les aules. I els altres protagonistes, la veu dels mestres. En el segon cas és la Lara Reyes, que és la mestra d'aquests nens, que també penja aquelles reflexions, aquelles activitats, aquells productes que fa amb els seus alumnes. Per tant, veiem que es tracta d'una formació informal, no reglada, no acadèmica, però que aporta una gran informació i, sobretot, crea comunitat, és a dir, eixampla el claustre d'un centre. Us he posat exemples de Twitter, però, òbviament, podríem trobar exemples a tot arreu, és a dir, a moltes comunitats virtuals en què podem trobar col·lectius semblants de docents. Us he posat aquí el Facebook, el Blogger com a exemple de creació de blogs, el Tumblr, que és un microblogging, és a dir, són blogs, és la mateixa
el mateix gènere textual que el blog, però molt més curts, més breus. El Teaching, que és una comunitat virtual només de docents. El EduCreations, que és molt interessant perquè és un espai on els professors poden penjar vídeos pels seus estudiants. Imagineu-vos que jo vull donar una explicació molt teòrica, molt magistral, d'algun contingut que em sembli interessant i decideixo penjar-la en un vídeo. És a dir, jo no l'explico a la classe, sinó que penjo un vídeo amb aquesta informació, la penjo en aquesta pàgina, l'EduCreations, la comparteixo amb altres docents que poden estar penjant els seus vídeos pels seus estudiants i potser jo el que faig demà, en comptes d'explicar-ho als meus estudiants, és posar-los com a deures, que s'ho mirin a casa i que en parlem l'endemà. I llavors el tipus d'interacció a l'aula serà molt diferent. Totes aquestes coses les podem compartir, és a dir, no cal crear la sopa d'all cada dia quan fem classes, és molt difícil anar inventant seqüències, projectes, perquè donen moltíssima feina. Abans parlàveu en algun moment de com fer que els professors, que els docents no es desmotivin quan fan un ús de les TIC, en què hi ha problemes tècnics, a vegades, en què a més dona molta feina d'elaboració de les propostes. És molt més fàcil obrir el llibre de text i començar amb la pàgina que sigui i fer les activitats que ens diu el llibre de text. Però que sigui més fàcil no vol dir ni molt menys que sigui millor i tampoc vol dir que no puguem accedir a uns materials amb aquesta mateixa facilitat perquè els estem creant entre tots. Hi ha molta cosa feta. L'únic que sovint el que hem de fer és plantejar-nos també d'una manera crítica el que hi ha, si ens serveix, si no ens serveix, per què ens serveix. M'he deixat un altre, que era el Digo. Bé, el Digo i el Delicious són marcadors socials, no sé si els coneixeu. Són molt interessants perquè també permeten compartir. D'una banda, et permeten una cosa personal, que és que quan jo visito una pàgina, la que sigui, estic mirant i trobo una presentació molt interessant sobre llengües i TIC. I decideixo guardar-me-la per tenir-la, però en comptes de copiar-la, el que faig és que me'n vaig directament amb un marcador social d'aquests, el Delicious, el Digo, la guardo, l'etiqueto, li poso llengües, TIC, literatura, i qualsevol altra persona pot anar al meu marcador, a la meva entrada, al meu registre, perquè és públic, i mirar quins són els documents, les pàgines que jo he triat i que per tant ja he filtrat com a docent. És a dir, que Internet ens ha permès crear una gran comunitat docent que ens permet veure com si fossin finestres el que fan els altres. Quan abans deia que l'aula és com una autopista pel professor, quan deia que la investigació o la fonamentació teòrica, és a dir, la recerca d'allò que busques, és com corriol i és costerut perquè és dificultós, perquè és lent, jo diria que les xarxes socials són una rambla. És a dir, és un espai agradable, és un espai fins i tot una mica lúdic, en què pots tenir converses banals i que són molt interessants, les converses banals, i on també pots interactuar i compartir moltes de les coses que fas. La gràcia, si la fas servir com a eina professional, clar, és que en aquesta rambla estiguis acompanyat d'aquelles persones que tenen característiques similars a tu. Bé, tot això per què? És a dir, doncs perquè, com deia abans el Daniel, estem en un context educatiu, és a dir, ja heu vist abans que la xerrada es diu noves i velles didàctiques, començaré potser per les noves, no són tan noves de fet, podríem dir que les TIC han entrat en les últimes dècades, però ja no són noves tecnologies, podríem simplement parlar de tecnologies. Han creat, és cert, les tecnologies han creat un nou context educatiu, però no només les tecnologies, tampoc no ens enganyem, ha canviat el context per molts motius. Ha canviat en la relació professors-estudiants, que és molt menys jeràrquica, el professor ja no té el respecte que se li assegurava fa molts anys. L'educació té un valor més funcional. Abans s'ha llegit una cita de la LOMCE, cada vegada sembla que es va més per aquí, buscar una funcionalitat professional de cara al futur, fins i tot quan estem parlant de currículums de nens d'infantil,
És a dir, aquesta idea de que ha de servir per alguna cosa. En realitat, l'educació ha de servir perquè puguem aprendre al llarg de tota la vida, perquè ens doni eines per ser autònoms, per ser crítics, per ser bons ciutadans i per ser feliços, com també dèieu. Cada vegada va adreçada a més gent, per tant el perfil dels estudiants va canviant. Jo treballo precisament en un lloc on moltes persones que han fracassat en el sistema educatiu o que els han hagut d'abandonar per la raó que sigui, tornen a introduir-se en el món educatiu, és a dir, tornen a agafar els estudis quan ja són adults i tornen a fer secundària o fan un grau o fan batxillerat, aquelles assignatures que li quedaven, o tot el batxillerat, etc. Per tant, cada vegada hi ha més possibilitats, més camins que porten de nou al sistema educatiu i això fa canviar la realitat a les aules. Tenim alumnes molt diversos, amb interessos molt diversos. I després aquesta cosa tan important de la necessitat que es percep de que les coses són canviants i que, per tant, el que més ens assegura és saber gestionar totes les eines que tenim al nostre abast ara per poder fer-les servir per aprendre al llarg de la vida. Per tant, el factor clau és que el professorat sigui competent, és a dir, que el professorat domini tots aquests temes, que no és gens fàcil, d'altra banda. Deia Bauman, que com ja sabeu és un filòsof polonès que va guanyar el Premi Príncep d'Astúries del 2010 de Comunicació i d'Humanitats. Ell és un gran creador de metàfores, ell és l'autor de la metàfora de la modernitat líquida i també de l'educació líquida. Aquesta idea de que el líquid s'expandeix per tot arreu, però no el pots agafar, és a dir, hi ha una falta de solidesa de les coses que estem fent, diu ell. I concretament em va semblar molt interessant aquesta cita. Els professors han perdut una de les seves funcions més importants, que era la base de la seva autoritat en la història de l'educació. Fins ara el professor era el guardià del coneixement. Això ja s'ha acabat. Si volies coneixement havies de passar necessàriament per ell. Ara, en canvi, han de competir per aquest rol, perquè el coneixement ve de moltes altres fonts. Internet ofereix l'oportunitat tentadora i a la vegada enganyosa d'estar en contacte amb el més nou, amb l'últim. D'aquí algunes idees claus. Ja no som els guardians del coneixement, és a dir, el coneixement ara és el senyor Google. Us explicaré una anècdota personal, m'ho permetreu. Jo tinc un fill de 9 anys, doncs fa cosa de 3 anys o així, un estiu em va dir: mama, existeixen els superherois? Jo li vaig dir, doncs mira, no ho sé del cert, tu què en penses? I jo doncs li preguntaré a Google. I ell, directament, jo li vaig dir, fes, i ell va anar a l'ordinador i va posar tal qual, existeixen els superherois? I Google li va dir que sí, perquè li va donar milions d'entrades on apareixien superherois. Llavors ell va venir amb la seva resposta i em va dir: mama, que sàpigues que sí que existeixen els superherois. És a dir, hi ha una altra manera d'accedir al coneixement i també hi ha una altra autoritat del coneixement. Ja no és el mestre el que té aquest coneixement que ha de traspassar, que ha de transmetre als estudiants. Per tant, haurà de prendre un rol diferent. D'altra banda, també hi ha una altra idea que apareix en aquesta citació, que és aquesta idea de que internet obre moltes possibilitats, però també que és enganyosa, és a dir, que hi ha aquesta sensació d'una certa desorientació. Has de tenir estratègies, has de tenir habilitats per poder cercar internet. I poso com a exemple la investigació de Francina Martí, que us ha explicat abans en Daniel Cassany. Aquesta idea de que sovint pensem que sabem manejar-nos o que els estudiants saben manejar-se per internet només perquè són tècnicament molt hàbils. Però en realitat és l'escola la que ha d'explicitar quines són les estratègies que hem de fer servir per assegurar que estem davant d'una informació rellevant. No insistiré en aquest tema perquè l'ha explicat a bastament en Daniel. Faré servir també una altra metàfora del Bauman, que sembla fantàstica. Ell diu que les competències del professorat passen per canviar les bales per míssils intel·ligents.
el que diu és, la bala té una trajectòria que sabem des del principi. És una trajectòria, jo miro l'objectiu, faig un tret i arriba o no al lloc on jo vull. Ell diu, el docent ha de canviar les bales, aquesta trajectòria clara, per l'habilitat que se li pressuposa un míssil intel·ligent, que és canviar l'estratègia en funció del moviment de l'objectiu. Per tant, anar canviant en funció d'allò que necessitem. Però perquè el professor pugui canviar aquesta estratègia i ensenyar-li a l'estudiant com canviar aquestes estratègies a mesura que vagi necessitant aprendre de manera més autònoma, necessita tenir uns coneixements de base profunds sobre com fer-ho. Deien Anna Camps i Teresa Colomer, totes dues de la Universitat Autònoma de Barcelona, en un llibre ja antic, del 98, deien una cosa interessant. La introducció de la pissarra a l'escola va fer més per la lliçó magistral que les teories del moment. El fet de tenir una eina determinada, en aquest cas la pissarra, facilita tant que algú es posi al davant i expliqui. I, per tant, facilita tant la classe magistral. A mi això em sembla que és equiparable al que podem pensar amb les TIC. L'eina pot fer canviar. És a dir, tot allò que diuen els experts i que no ho diuen ara, sinó que, com veureu, ja se'n parla des de fa més de 100 anys de metodologies actives, de treballs per projectes, no ha quallat a les aules, malauradament. En canvi, les TIC poden ser l'oportunitat per fer quallar a les aules una manera de treballar diferent, una metodologia diferent. Noves dinàmiques en què els estudiants són participants més actius, és a dir, no són persones que estan escoltant, que estan prenent nota, sinó són persones que han de fer coses i un rol, ho he fet al revés del que diu la diapositiva, i un rol dels professors, que en aquest cas el que fan és acompanyar, fer de guia. És a dir, no són ells els que ja tenen els coneixements, sinó que els seus coneixements previs els han de servir per elaborar maneres de treballar a l'aula en què siguin els estudiants els que facin les coses. Sí? Internet aporta també una cosa molt bonica i aporta finestres al món. Ens permet veure coses i saber coses de les quals abans potser no teníem accés directe. I això és una eina, com deia també en Daniel, tota l'estona faré referència, és una eina imprescindible i és una eina que no podem obviar. Per tant, no podem deixar de banda que hi ha correctors ortogràfics, no podem deixar de banda que hi ha enciclopèdies en línia, que ja no és necessari tenir-les a casa, no podem deixar de banda que hi ha coses que es poden solucionar directament a través d'internet, com per exemple quan estàs escrivint i necessites buscar models d'escriptura de textos molt semblants als teus, no per copiar-los, sinó per agafar-los com a referents. Tot això s'ha de tenir en compte, no es pot obviar, no es pot deixar. La tecnologia ha entrat per quedar-s'hi i canviarà i seran altres coses, però és la realitat de fora de l'aula. Per tant, també ha de ser la realitat de dintre de l'aula. L'educació no pot estar allunyada de la realitat. Noves maneres d'accedir al coneixement, com hem vist, també nous gèneres discursius. Això és molt important. El concepte de gènere discursiu implica que darrere d'una manera de construir un text hi ha unes convencions. Quan algú escriu el comentari a una notícia d'un diari, ha de saber les convencions que hi ha darrere d'això. És a dir, no aprenem a escriure escrivint, ni aprenem a llegir llegint només, sinó que hem de saber quines són les característiques, és a dir, com s'escriu, per exemple, un comentari a una notícia d'un diari digital. No podem posar una tasca que sigui això, escriure un comentari, sinó que hem de donar les pautes i hem d'ensenyar les característiques perquè l'alumne ho pugui fer. I noves maneres d'interactuar, com hem dit. Aquest esquema em sembla molt útil perquè recull una mica les coses que he anat dient. D'una banda, es tracta d'un model que es diu Technological Pedagogical Content Knowledge, en el que intenta encabir
què necessita? És a dir, quina és la formació docent que necessita un professor en què hi hagin implicades les TIC, que com hem dit ja no caldria ni parlar de la integració, és a dir, han de venir directament perquè hi ha moltes coses de les TIC que necessitem a les aules. I el que ha de saber un professor té a veure amb els continguts d'allò que està ensenyant, si és sobre literatura serien continguts sobre la literatura, són continguts que tenen a veure amb l'eina tecnològica i continguts que tenen a veure amb la pedagogia. Anem concretant. En el cercle de color més verd, que són els continguts, hi ha com una part comuna. D'una banda, els continguts que tenim sobre allò que hem d'ensenyar els tenim en qualsevol llibre. És a dir, podem anar a buscar en un llibre del Ruaix que explica sobre els pronoms febles i està allà. Podríem traspassar aquests continguts als estudiants, sigui del nivell educatiu que sigui, primària, secundària, la universitat, i això serien els continguts. Els continguts, el professor els ha de conèixer, no pot evitar no conèixer allò que està ensenyant. Però això no vol dir que sigui aquesta la manera com els ha d'ensenyar. És a dir, no pot traspassar aquests continguts, sinó que el que ha de fer és una transposició didàctica, és una elaboració en què, primer, selecciona què vull explicar d'aquests continguts, quines parts explicaré i quines potser deixo, i a més fa una adequació, doncs, en funció del nivell educatiu, per exemple, en funció del context en què estic, en funció dels interessos, en funció de l'activitat concreta que m'he plantejat amb aquests estudiants. Per tant, no és quins continguts, sinó quins continguts selecciono per quins usuaris, per quins estudiants. Sí? I com els cuinaré, diríem. Aquest com els cuinaré us he posat un exemple. Continuant amb els pronoms febles, podríem cuinar-los amb una activitat que segurament molts de vosaltres heu fet moltes vegades, d'omplir espais buits, sigui de la matèria que sigui, sobretot de llengua. Aquí el que faríem és decidir si voleu visitar la catedral demà i aniré o aniré, perquè se suposa que és l'activitat anava d'això, de triar entre el pronom feble en o el pronom feble i. O bé, puc fer una altra cosa, puc crear, és a dir, puc seleccionar la mateixa idea i per tant selecciono i decideixo seleccionar només el pronom feble i. I anem a treballar el pronom feble i. Però què vull fer amb el pronom feble i? És a dir, jo el que em vull plantejar és com faig que els estudiants s'apropin de, no només d'un bon ús, sinó d'entendre com funciona el sistema pronominal en català. I puc partir d'aquesta fotografia. Puc dir aquí viu gent, en català és un pronom recessiu per influència del castellà, és un pronom que tendeix a desaparèixer i que moltes vegades, com en aquest cas, ha desaparegut, per això és a la recerca del pronom desaparegut. I per tant el que puc plantejar als estudiants és què està passant aquí. És necessari? No és necessari? Quan és necessari? I en comptes de traspassar els continguts que jo conec sobre el pronom i, el que puc fer és fer que facin una petita investigació sobre aquest pronom. I aquesta investigació ja la va fer un altre professor, no és idea meva, en què va fer tota una seqüència en què posa els seus estudiants, en aquest cas de secundària, a investigar sobre el pronom i. I els hi fa fer una investigació, tal com seria un petitíssim treball de recerca. I primer explora quins coneixements tenen en grup del pronom, què en saben de la pronominalització, quan s'utilitza, quan no s'utilitza, què saben dels altres pronoms, i un cop tenen això, tenen una proposta de treball, que és buscar informació bibliogràfica, és a dir, buscar en els manuals aquests continguts i, per tant, entendre com funciona, buscar què fa la gent i, per tant, anar a l'ús. La gent el fa servir al carrer o no el fa servir? I després organitzar aquelles dades i explicar-les. És a dir, què ha passat, què ens hem trobat? La gent el fa servir i el fa servir de manera correcta o incorrecta. Però clar, per decidir si és manera correcta o incorrecta, ells han de saber com funciona.
Per tant, és molt important que coneguin els continguts si volen fer bé aquella recerca. Però no són els continguts els que s'han plantificat, sinó que el que s'ha proposat és fer una recerca en què, per poder-la fer, han de conèixer aquests continguts. Els alumnes el que fan en aquest cas era que decideixen, crec que 4 oracions, 4 frases, on ha d'aparèixer obligatòriament en català el pronom i, però les posen en castellà. Llavors el que li demanen a la gent del carrer és si les poden traduir. Llavors, clar, miren si apareix o no apareix aquest pronom. Per fer tot això, que sembla molt senzill, han hagut d'aprendre molt. I han hagut de consultar moltes fonts. I han hagut de, fins i tot, revisar materials, diríem, d'experts, és a dir, han de mirar gramàtiques, per exemple, per veure com s'explica no ho diré més, els pronoms. Teniu recollides totes les seqüències que cito, en algun moment les teniu recollides al llarg de la presentació, això no ho he dit abans. I a més, la penjaré a l'SlideShare, de manera que qui vulgui, el meu nom d'usuari a l'SlideShare és cduran, i per tant qui vulgui demà mateix ja la trobarà. Molt bé, hem parlat dels continguts i hem vist que els continguts no poden anar tal qual o no haurien de poder anar tal qual, sinó que s'han de cuinar per oferir-los als estudiants. Per tant, hem de tenir aquestes eines per saber-los cuinar. L'altra és la part tecnològica, la part d'aquestes eines. Aquestes eines, que en aquest cas parlem d'eines TIC, també tenen com dues parts, diria. Una, el coneixement tècnic de l'eina, i una altra, les possibilitats pedagògiques d'aquella eina. I no és el mateix. Us havia posat també l'exemple de les miniops. Les miniops són un tipus de plantejament pensat perquè l'estudiant pugui treballar de manera autònoma i pugui fer unes coses, pugui arribar a un producte concret. Us havia triat, per exemple, com fer un vídeo i m'ha semblat després molt interessant tornar-ho a dir perquè he vist que el requisit per tenir la certificació del curs, en alguns casos, era que féssiu un vídeo. Doncs aquí teniu molt explicat, no només com fer un vídeo, sinó com posar títols de crèdit, com posar subtítols si cal, és a dir, teniu un gran tutorial en què també hi ha reflexió sobre què comporta tot això. És a dir, no només és una qüestió procedimental de com es fa, sinó que també hi ha una reflexió al darrere, però us pot ser útil. I això està molt pensat, és a dir, no està fet d'una manera arbitrària, està molt pensat perquè un alumne o de secundària, però sobretot un alumne adult, pugui fer-lo de manera autònoma, només amb aquelles indicacions. Quins programes necessita, què s'ha de baixar. Tot això ja ho trobareu. M'ha semblat que de tota manera no caldrà veure la pàgina, ja hem vist la pàgina principal, hi ha 7 miniops en total, són diferents, de diferent tipus, però aporten moltes idees que també es poden fer servir, no necessàriament per copiar-les tal qual, sinó a vegades per reelaborar o per aprofitar allò que és aprofitable. Per tant, el coneixement de l'eina. Jo puc conèixer com fer un vídeo, com fer una webquest, com fer una cacera del tresor, com s'obre un blog que he de fer per a registrar-me a Twitter, com s'obre un compte de l'SlideShare, com fem un passi de diapositives de Prezi. Bé, això és l'eina, és la part més tecnològica. Si no la sabem fer, no la podem explicar als estudiants. Per tant, hem de tenir eines conceptuals de com funciona i procedimentals de com funcionen. Però aquesta és una part. Després jo he de saber per què em serveixen a l'aula. En els primers moments de la gent més motivada amb les TIC hi va haver un petit desajustament entre aquestes dues parts. I és que a vegades l'eina enlluernava. Creem un Google Maps i era tan bonic i donava tanta feina. I després el professor es trobava que s'havia de passar 4 caps de setmana intentant col·locar en el Google Map allò que li havien enviat als estudiants d'una altra manera i allò era inviable. No ens podem enlluernar per l'eina. L'eina pot ser bonica o no, perquè no és l'objectiu crear productes bonics. L'objectiu és que els alumnes aprenguin a fer coses. Ja crearan ells el que vulguin. Però jo
poder ensenyar-los a fer un vídeo o a crear una cacera del tresor, posem pel cas, però també he de saber per què els servirà o per què em serveix a mi per vehicular altres continguts. I us havia posat aquí alguns exemples. Per exemple, les caceres del tresor, no sé si les coneixeu. Les caceres del tresor, a partir d'una pregunta inicial i uns enllaços que porten els estudiants a llegir en web algunes pàgines, diríem que el que fomenta és una lectura guiada per respondre a aquella pregunta inicial, que no pot ser mai un copia i enganxa, sinó que ha de ser, a partir de tota la reflexió que m'ha portat al procés de fer aquesta cacera, puc contestar la pregunta, si no, no la puc contestar. Doncs, si jo he de fer servir una cacera, he de saber què em serveix per això, i en canvi no em serveix per altres coses, no em serveix per interactuar amb els altres. No em serveix tampoc gaire per escriure o per aprendre a escriure, que és diferent. Per tant, he de saber per què em serveixen les eines i els recursos que tinc al meu abast. Us he posat també uns hashtags de Twitter, que si algú tuiteja estaria molt bé que mirés, perquè són com han fet servir Twitter com a eina en el món acadèmic. Alguns exemples, ni molt menys tot el que s'ha fet. Per exemple, en el cas de les miniops, com que són alumnes que mai tenen una presència, no són alumnes presencials ni ells tenen contacte entre ells, hi ha una participació dintre d'una de les miniops que es diu participació a la xarxa, ells han de participar a la xarxa i creen aquest hashtag en el que tothom ha d'explicar alguna experiència de participació a la xarxa. O bé, per exemple, el de l'IC, que és el del màster de biblioteques i lectura, màster de literatura infantil i biblioteca escolar, en què Mireia Manresa va crear aquest hashtag pels seus estudiants i formava part d'una de les activitats que anaven fent al llarg de tot el curs. I era que els estudiants havien de penjar unes informacions que anessin trobant interessant per la resta de companys, sobre literatura infantil o biblioteques escolars. O, per exemple, també al IOC es fa educació infantil, el cicle superior d'educació infantil, i els alumnes també intercanvien informacions a través d'aquest hashtag. I, per últim, us he tornat a posar les talpetes i que apareixen, i aquest sí que us ho voldria ensenyar, no sé com anem de temps, perquè crec que... No sé si tinc el rellotge bé. Les talpetes fan coses molt boniques i, per tant, fa molt de goig ensenyar-les. Tot això és gràcies a la seva mestra, Lara Reyes. I, per exemple, a banda de crear un tuit només per parlar de les recomanacions literàries, ara han creat també un concurs. I també aquest concurs poden interactuar a través de Twitter. De manera que ells el que han fet és fer uns poemes, han escrit uns poemes en els quals al darrere s'amaga un personatge de ficció de literatura infantil. I tot això és una feinada. I ara el que fan és posar aquests poemes al blog, a la xarxa, comparteixen amb els lectors de Twitter i els pregunten: sabries respondre qui s'amaga darrere d'aquest poema? Els alumnes aquí han hagut de fer molta feina, han hagut de llegir molt, han hagut d'escriure molt, i a més poesia, que no és gens fàcil. I a més, amb una motivació interessantíssima, que és que qualsevol de nosaltres ara els podem contestar. De fet, jo ja he contestat diverses vegades a les coses que proposen, que em semblen molt interessants, i ells et contesten. Per tant, les TIC... Perdó. Les TIC els estan donant un context on escriure i llegir tenen molt de sentit. És a dir, allò que parlaven de la motivació, clar que tenen una motivació per fer-ho bé, perquè és que després qualsevol podrà contestar-los a allò que estan fent. Us recomano que visiteu totes les pàgines. De fet, si hi ha alguna que no estigui enllaçada ja ho faré, perquè en algun cas, això, si voleu veure algun dels poemes,
El concurs es diu Ens encanten els clàssics i bé, teniu els poemes aquí. Abans jo era un ésser grassonet i em feia por ser un aventurer. Tot va canviar a l'emprendre un viatge cap a les terres salvatges. Vaig conèixer uns quants nans que eren molt marrans, però no tant com la talpeta, que al cap hi duia una caqueta. Bueno, no continuaré. Us recomano que les mireu, són activitats molt interessants, però en realitat jo el que feia era mostrar aquestes activitats amb la idea de per què ens pot servir Twitter. És aquesta la idea en què em volia quedar. No només com és de bonica i d'eficaç aquesta activitat, sinó que aquesta mestra el que ha fet és fer servir una eina que existeix i l'ha fet servir com a motor per crear aquesta interacció entre els nens i els lectors. I aquests lectors donen sentit al que escriuen els nens. Molt bé. Per tant, ja hem parlat de continguts i hem parlat d'eines. I ara parlarem dels referents metodològics. Aquesta és una part molt, molt, molt important, perquè si no tenim clars referents, el que fem és moure'ns, com abans parlava amb l'Aureto, per intuïcions docents. És a dir, a mesura que tenim pràctica, anem fent unes coses perquè ens sembla que ens funcionen millor. I no sabem per què, però sí sabem que ens funcionen millor. El que passa és que ens crea molta inseguretat. I altres vegades les coses no ens funcionen tan bé i no sabem tampoc per què. Necessitem uns referents que ens ajudin a situar-nos una mica, que no ens donen totes les respostes ni molt menys. I això és perquè la metodologia que fem servir depèn molt de com considerem que aprenem. Si jo considero que apreneu només explicant-vos i ja està, doncs segurament tota la meva vida explicaré i no faré res més. Si jo considero que s'aprèn de moltes maneres diferents, entre elles altres maneres que no són jo explicant i vosaltres escoltant, segurament el que faré és fer equilibris perquè hi apareguin totes aquestes maneres en què crec. I quines són, per tant, els meus referents teòrics? Igual que us deia que quan em plantejava aquesta xerrada pensava, molt bé, si he d'explicar la formació docent, potser que comenci per la meva, per veure una mica com ho he fet jo, per arribar aquí i poder elaborar aquestes reflexions que poden ser més o menys útils. També vaig pensar, bueno, i quins són els meus referents teòrics? Doncs us explicaré els meus referents teòrics. I veureu que són realment vells referents teòrics. Són referents teòrics, alguns dels quals són de principis del segle XX. I serien com les potes d'una taula. Aquesta taula té 6 potes, però en realitat jo només en volia posar 4. Una és la implicació dels estudiants a través de projectes reals. Això ja ho deien Kilpatrick, ho deia Dewey, en les seves propostes de treballs per projectes, en l'escola nova, la metodologia activa, és a dir, la idea que l'estudiant ha de ser actiu, no pot estar escoltant, sinó que ha de fer coses. I que, a més, allò que està fent ha de contenir una situació real. Un altre dels referents ve de la psicologia russa, del primer terç també del segle XX, de Leontiev, de la teoria de l'activitat, que deia que no només hem de ser actius, sinó que ens movem quan ens interessa alguna cosa. És a dir, que si jo tinc gana, em mouré perquè tinc gana. Per tant, hi ha d'haver un motiu per fer. El motiu és el que dona la motivació, que no s'ha de confondre motivació amb un concepte d'alguna cosa lúdica, divertida, no necessàriament. A vegades, tots sabem que a vegades estudiar, aprendre no és divertit, a vegades no ho és. A vegades requereix un esforç, una càrrega cognitiva de dificultat que ens està costant molt i potser després gaudim d'allò que hem après, però en aquell moment no sempre les coses poden ser divertides, lúdiques. Hem d'intentar que ho siguin el màxim possible, però no és aquesta idea de la motivació. La idea de la motivació és la idea del motor, allò que dona sentit a allò que he de fer, encara que allò sigui una cosa que em costi. Per tant, les talpetes, que us deia abans, potser tenen el motor, la motivació, en què algú els respondrà. I per tant ho volen fer bé. Però una altra pota de la taula, per anar una mica més de pressa. La interacció. Vygotsky deia que aprenem amb els altres. És a dir, que el pensament abans
és llenguatge verbal, és a dir, és la llengua que surt. Ell concep el pensament com un segon estadi. Primer parlem amb els altres, interactuem, i és això el que em permet reflexionar. Per tant, aprenem amb els altres, aprenem amb els iguals i amb els experts, i aprenem interactuant perquè ens obliga a reflexionar, és a dir, ens obliga a passar. La verbalització ens obliga a repensar allò que estem dient. Quantes vegades no ens ha passat que quan hem d'explicar alguna cosa és quan realment l'acabem entenent? És a dir, he de verbalitzar i he d'explicar-la per poder-la entendre. Per tant, he de reelaborar el pensament en la interacció. Aquesta interacció també pot ser amb un mateix, però, òbviament, la interacció natural és la interacció amb els iguals. Per tant, hem de buscar maneres de fer que els alumnes interactuïn. El silenci a les aules té un prestigi, sovint, sobretot a la secundària. Té un prestigi que no es mereix. Una classe de secundària amb alumnes adolescents, amb les hormones, com estan les hormones dels adolescents, en silenci, 5 hores un matí, això no és natural, no és normal i no crec que sigui saludable. Una classe, i més una classe de llengua, ha de ser sorollosa. Preferiblement que el soroll no sigui ensordidor, però hi ha d'haver una interacció. Hem de planificar activitats que facilitin aquesta interacció. I després hem de vetllar pels processos. Per què? Doncs perquè la psicologia cognitiva al llarg del segle XX ha mostrat, bé, estic simplificant molt les teories de referència, això que quedi clar, estic simplificant moltíssim i em quedo només amb una idea, ha mostrat que fins un cert moment el que es plantejava era el producte, l'alumne ha d'escriure, l'alumne ha de fer. És a dir, que ens plantegem què hem de fer, què hem d'aprendre a fer, quan en realitat el moment en què podem intervenir, és a dir, el moment en què estem aprenent, és el moment en el procés. Això vol dir que si un alumne li poses que escrigui una notícia, per exemple, i l'escriu bé, no ha après absolutament res, ja ho sabia fer. No és la nostra finalitat que els alumnes puguin escriure moltes coses. La nostra finalitat és que aprenguin a comunicar-se millor per escrit, per exemple. Per tant, el que hem de fer és ensenyar-los i hem d'intervenir en el procés. I això vol dir pautes, acompanyament, avaluació formativa, és a dir, al llarg de tot el procés, no només al final. Sí? És a dir, deixar de veure les tasques com a producte i passar a intervenir des del primer moment en tot el procés d'elaboració. I per últim, com a taulell de la taula, les didàctiques específiques, és a dir, què ens diuen les didàctiques específiques que sabem sobre com ensenyar a llegir i escriure o com fomentar els hàbits literaris, per exemple. I com que això és molt, molt, molt dens i podríem estar aquí anys, no dies, sinó anys, el que he fet és triar algunes coses molt petites, com un parell d'idees de cadascuna d'aquestes didàctiques, que ens puguin després servir per a les activitats que puguem proposar. Em salto això. Sobre l'ensenyament de la lectura, coses que sabem que ens poden ser útils. Sabem que llegir és un procés i que és un procés d'interacció entre el text i el lector i, per tant, no tots els textos, és a dir, en funció dels coneixements previs, en funció de l'usuari, el text tindrà unes interpretacions o unes altres. És a dir, és un contínuum dialogar entre la persona que està llegint i el text que té, i per tant un mateix text es pot interpretar o es podria interpretar de maneres diferents en funció del lector. A més, que la lectura està relacionada amb l'objectiu. Sabem que no llegim de la mateixa manera quan anem a buscar una informació molt concreta en una pàgina web i anem a buscar una dada, per exemple, que quan hem de fer una tesi doctoral i ens interessa un article i llegir-ho molt a fons, que no és el mateix llegir una obra literària perquè tenim un examen l'endemà, segurament tindrem una motivació, aprovar l'examen, però la motivació és aquesta, aprovar.
o llegir una obra literària perquè ens agrada moltíssim aquell autor i estem disfrutant moltíssim de la seva lectura. L'objectiu és diferent i la lectura serà diferent en funció d'aquest objectiu. Aquestes dues coses que he triat, que ni són molt menys les úniques, impliquen coses, intervencions a l'aula. Una implicació és que si considerem que és un procés, s'ha de pautar el procés. És a dir, no podem deixar sol l'alumne davant d'un text, sobretot quan són textos formals, textos amb dificultats. I per tant s'ha de pautar, s'ha de buscar la manera d'ajudar a que aquest alumne pugui anar llegint. I si la lectura està relacionada amb un objectiu, donem objectius, busquem donar-li sentit. No fem llegir per llegir. És una de les activitats típiques dels llibres de text. Una lectura i unes preguntes, segur que tots com a estudiants n'heu fet. Unes lectures amb unes preguntes que només has de buscar la resposta al text. No importa, és a dir, la busques, la poses i el text no t'ha interessat en absolut. Hem de buscar que aquell text tingui sentit per l'estudiant. Us posava exemples. Llegir per aprendre sobre un tema. Aquesta és una cacera del tresor. És molt interessant, és una mica antiga i és una cacera que serveix molt bé per a secundària en què es treballen temes de sociolingüística. Aquí l'autor el que fa una gran pregunta sobre... us la puc ensenyar, encara que sigui... Encara tenim una mica de temps. Aquesta cacera està feta per l'Àlex Jimeno, que és un professor de secundària, no recordo de quina població. I ell el que fa és, fa un seguit de preguntes als estudiants i els fa plantejar, perquè hi ha llengües, diríem, que tenen més poder que unes altres. Què és això de les llengües minoritzades? Fa una proposta, una petita introducció i els hi fa un munt de preguntes en aquest cas. Aquestes preguntes les han de poder respondre amb els enllaços que ell dona. I un cop tenen totes aquestes preguntes, han de respondre una que és de reflexió. I aquí en aquest cas, tants caps, tants barrets, sí que és complicat tot plegat. Qui ens ho hauria de dir que el món fos tan complicat, fins i tot a les llengües? En aquesta cacera hem fet un repàs quantitatiu a les diferents llengües del món, hem vist que presenten diferents sistemes d'escriptura, etc. I després els hi pregunta: quina creus que és la relació que podem establir entre el nombre de parlants d'una llengua i la seva estabilitat social i cultural? Podem considerar que la bona salut d'una llengua depèn exclusivament del seu nombre de parlants? Quins problemes presenten les llengües sense estat? Són reflexions profundes per a un alumne de secundària. Se suposa que han tingut tot un seguit d'informacions que han hagut d'anar elaborant com a coneixement per arribar a poder respondre a aquestes preguntes. No són preguntes del retalla i enganxa, no són preguntes que puguin respondre si no fan tot el procés previ. Aquesta ja no us l'ensenyaré, però la podeu consultar vosaltres. Llegir per ser un lector crític. Aquest és un cas d'una comparació de notícies. La notícia és la mateixa i el que es pauta aquí, l'activitat, consisteix a comparar què hi ha de diferent en cadascuna d'elles. I, per tant, què implica, quina és la ideologia del diari en cada cas. Per tant, fa destacar a l'estudiant aquelles preguntes que ell s'hauria de fer quan està llegint qualsevol notícia. Moltes vegades els estudiants, davant de la premsa, no només davant d'internet, també davant de la premsa, es pensen que com que està escrit per uns professionals, allò és la realitat. Ja sabem tots que les notícies no són la realitat, són una manera d'explicar-la. I sobre l'escriptura, què sabem sobre l'escriptura que ens pugui ser útil? De fet, aquesta fotografia volia dir que en realitat són vasos comunicants. És a dir, ser bons lectors ens pot ajudar a ser bons escriptors i al revés, perquè hi ha característiques comunes. Les idees que he pensat que podrien ser més interessants. No s'aprèn a escriure només escrivint, això és un mite, ni tampoc s'aprèn a llegir només llegint, sinó que és un procés complex i té una alta dificultat cognitiva. I això què vol dir? Doncs vol dir que si li dones un paper en blanc a un estudiant amb una redacció com a títol,
aquest alumne té un problema greu, però no sap ni com començar. I si ho sap fer, com he dit abans, no està aprenent. Per tant, el que hem de mirar és com hem de fer perquè aquesta complexitat sigui assumible per l'estudiant. I, d'altra banda, és una activitat social, sempre té un receptor, sempre va adreçat a algú, si no, no ens molestem a escriure, ja que és complex, i es manifesta en diversos gèneres discursius. I les implicacions que té per l'aula és que hi ha d'haver una intervenció explícita, és a dir, s'ha de pautar la manera, s'ha d'ensenyar, s'han de mostrar models, s'ha de dir una cosa tan senzilla com ha d'estar dividida en paràgrafs, què ha de tenir el primer paràgraf, quina idea. Per això, per exemple, són molt útils la imitació dels models, però no només, òbviament. S'han d'assegurar microhabilitats. Quan estem fent un text narratiu, posem per cas, potser en algun moment hem d'assegurar que l'alumne coneix què significa això de la cohesió dels temps verbals. Com fem servir els temps verbals en una narració? Doncs això, que és un aspecte petit, també l'hem de tenir en compte, l'hem de considerar dintre d'una planificació, d'una activitat sobre escriptura. I a més s'han d'introduir gèneres molt diferents a l'aula, molt. Tant escriure en un bloc de viatges, per exemple, si és el cas, com contestar un article d'opinió de la revista de l'escola o del blog de l'escola o escriure poemes com han fet les talpetes. Per tant, hem de donar opcions diverses, de gèneres diversos, perquè cada gènere implica unes característiques lingüístiques diferents que haurem d'ensenyar. I us havia posat com a exemple una seqüència de Felipe Zayas que es diu El cuento fantástico, en què el que fa aquest professor és posar en situació als estudiants de la tasca de crear un conte fantàstic. És a dir, la tasca és aquesta. Molt bé. Ara imagineu-vos que en parelles, si això fos un taller, en parelles o en grups, fem un conte fantàstic i al final en tindrem una antologia de contes fantàstics fets per tots nosaltres. Doncs ell el que fa és seqüenciar tot el que farà. És a dir, explicita quina és la tasca, explicita quins són els continguts que es treballaran, seqüencia totes les activitats que s'han de fer per arribar a fer bé aquella tasca i explica com s'avaluarà. I entre altres coses dona models, dona molts models en què els alumnes per escriure han de llegir molts contes fantàstics. Bé, no us l'ensenyo sencera. Un altre exemple, el mateix però sense tics, és del 98, el podeu trobar amb aquesta obra, l'ensenyament i l'aprenentatge de la llengua i la literatura en l'educació secundària, i és la mateixa idea, però la construcció d'una novel·la d'intriga, amb la diferència que en aquest cas, a més, està totes les activitats explicades per al docent, de manera que el docent també pot veure la part darrere del taló. És a dir, no només és allò que es presenta als estudiants, sinó per què es fa, la reflexió que hi ha al darrere de per què ho han fet d'aquesta manera. Bé, us havia posat aquí sobre la llengua oral. També dues idees molt petites. Hi ha poca presència, és l'eterna oblidada de les aules, una mica més a infantil i a primària, però tampoc no gaire. Moltes vegades a infantil i a primària estan els nens fent fitxes, els nens han de parlar, han d'interactuar i han de fer activitats orals. I, a més, una altra idea, els usos orals formals, és a dir, el que estem fent ara aquí, que és parlant amb un nivell acadèmic, això no s'adquireix de manera natural. És a dir, un no aprèn de manera intuïtiva a fer exposicions, sinó que algú t'ha d'ajudar a explicitar-les. O bé, trigaràs molt més, és a dir, hauràs de buscar tu els propis models. Un estudiant de secundària no té recursos per fer exposicions orals formals i no coneix l'oralitat formal.
Per tant, pot comunicar-se molt bé, però pot tenir problemes a l'hora de fer una exposició davant dels companys. Això què vol dir? Bueno, no només els alumnes de secundària. Jo puc dir que alumnes de la Facultat de Ciències de l'Educació tenien greus problemes per fer exposicions orals i se sentien, a més, molt insegurs. I això és una manca del sistema. Vol dir que el sistema no els ha preparat. No era una cosa d'elles o d'ells que no en sabessin. És que no els havien preparat per fer-ho bé o per fer-ho. Per tant, quines idees podem treure d'aquí? Doncs que s'hauria de sistematitzar l'aprenentatge de l'oral en diferents situacions, és a dir, convertir l'espai de l'aula una part amb aprenentatge de l'oralitat i, a més, introduir els usos més formals, que són els que estan més allunyats de les possibilitats directes de l'estudiant. Us havia posat un altre exemple de com es poden treballar les activitats orals a l'aula, però n'hi ha moltíssims. Jo el que us recomano és que mireu, perquè, de fet, també vull explicar que només havia posat exemples, no per explicar-los en profunditat, perquè després vosaltres sí que escoltareu els altres ponents que us explicaran experiències d'aules molt més concretes. I vaig pensar que aquesta part segurament ja estava coberta i que ara seria, no sé si l'he encertat, perquè potser seria interessat veure diferents maneres, diferents activitats, i que si a algú li interessa després pugui aprofundir-hi. En aquest cas és un podcasting literari. Els alumnes aquí el que fan és llegir en veu alta i enregistrar les llegendes de Bécquer, en aquest cas. Això ho va fer una professora que es diu Beatriz Marín, Bea Marín, també fa uns quants anys, i l'he triat perquè es pot llegir l'article en què l'explica. I penso que és molt important veure aquesta part de la reflexió que hi ha al darrere de com fem les coses, perquè no siguin receptes que aplico i ja està, sinó perquè sàpiga per què ho ha fet d'aquesta manera, quines són les coses que han sortit bé, quines són les coses que no han sortit bé i que canviaria. Això és potser la part més interessant. I en aquest cas el que podem sentir són els estudiants llegint en veu alta. Però aquí té sentit, perquè els escoltarà tothom. Per tant, la lectura en veu alta, que a vegades es fa a les aules sense més importància, es pot fer donant un sentit perquè tindrà un receptor aquesta lectura. I sobre la lectura literària? Bé, sobre la lectura literària hi ha com dues coses diferents. Una seria el foment de la lectura, és a dir, com crear els hàbits lectors dels estudiants, i l'altra, l'educació literària, com fer que els estudiants no només tinguin un hàbit lector i que puguin gaudir de la lectura, sinó que en sàpiguen parlar, que la sàpiguen interpretar, que sàpiguen detectar els referents que hi ha al darrere. Tot això per gaudir millor dels textos. I això són coses diferents amb estratègies diferents. Per tant, les estratègies han de ser, d'una banda, posar en contacte els estudiants amb moltes lectures, amb molts gèneres diferents, potser amb el Crepúsculo, si cal, diferents. I l'objectiu és motivar aquell alumne a ser lector. I ja està. O bé, i normalment són complementaris, no vol dir que siguin dues coses que vagin per separat, l'altre és, a més, com interpretem els textos. I per interpretar els textos cal uns coneixements, a vegades, sobre el llenguatge retòric, a vegades sobre els referents culturals històrics, a vegades sobre les estructures dels textos literaris, sobre com es creen els personatges, que ajudin a l'estudiant a comprendre millor el text. Com veieu, són coses que sí que són diferents, però van íntimament relacionades. I us havia posat un altre exemple de les talpetes, que avui són protagonistes, que és molt, molt bonic i que crec que estaria bé que... no sé si... Crec que ells ho expliquen ells mateixos. No sé si té... so? Bueno, mirem-ho. Hola, bon dia. Nosaltres som la classe de sisè, les talpetes, som de l'escola Francesc Caldea i ara us venim a presentar el nostre catàleg que hem fet durant tot el curs, que l'autora és la Joana Rasqual, i ara hi ha uns companys que us explicaran unes quantes coses com hem creat el catàleg i ara anem pas. Pues jo us explicaré per què hem fet el catàleg de la Joana Rasqual. És perquè nosaltres, que som de la
Bé, ells expliquen què han fet. Jo us explico molt breument què han fet. El que han fet és un catàleg. Hi ha la commemoració aquest any del centenari de la Joana Raspall, que és una poetessa catalana viva, i hi ha homenatges, i aquests nens van decidir que ells també participaven en aquest homenatge. I el que van fer és una pàgina web, que és un catàleg amb els poemes de la Joana Raspall. Per fer això han hagut de seleccionar els poemes, però a més els han etiquetat per categories, per tant els han hagut d'entendre molt bé i han creat a més una pàgina molt interessant, és a dir, que us animo a visitar. Però a més, al final, han de compartir-la i el que fan aquí és explicar a la resta de l'escola com han fet aquest catàleg de la Joana Raspall. Hi ha, d'una banda, el vídeo, en aquest enllaç, i d'una altra hi ha l'enllaç al... Perdoneu, que ara se m'està... Bé, hi ha l'enllaç al vídeo i hi ha l'enllaç a la pàgina web on hi ha el catàleg de l'obra, o de part de l'obra de la Joana Raspall. Passo a l'ensenyament de la gramàtica, molt ràpidament. De l'ensenyament de la gramàtica que cal saber. Primer de tot, no pot estar descontextualitzada, ha d'estar relacionada amb l'ús, quin ús fem de la llengua. Això és un exemple el que he posat abans, de com aquests alumnes han de fer una recerca per veure com funciona el pronom i a més hem d'assegurar un coneixement sistemàtic. És a dir, no podem pensar que un enfocament comunicatiu només serveix per explicar gramàtica o funciona per explicar gramàtica, sinó que hem de tenir en compte les dues coses. L'ús, la sistematització, és a dir, què passa, com funciona el sistema lingüístic, sempre a partir de la reflexió dels estudiants. Per tant, no a partir del que jo sé com a docent i ho explico, sinó a partir d'aquelles activitats que generin reflexió, d'observació, de manipulació, de veure com funciona la llengua. I això ho poden fer des que són petits. Els nens estan molt preparats per observar la llengua. De seguida comencen a veure, a regularitzar verbs que no eren regulars, a preguntar-te per què és això d'aquesta manera. Estan molt capacitats perquè són usuaris de la llengua. Bé, no em quedo només dues idees. Primera, després de tot això, la manera que millor recull aquestes idees, aquestes fonamentacions teòriques, són els treballs per projectes i les seqüències didàctiques, o el treball per tasques, que és molt similar. Per què? Perquè són metodologies actives, totes elles, perquè estan centrades en l'estudiant, perquè parteixen d'un producte, alguna cosa que han de fer els estudiants, perquè sempre tenen una situació real que els dona sentit, perquè atenen el procés i perquè provoquen la interacció entre iguals. I normalment són tasques grupals. Salto, tot i que és molt interessant, com són les seqüències didàctiques i us ensenyo llocs on podeu trobar projectes publicats, és a dir, descrits pels professors o pels investigadors, els teniu aquí, i també us recomano que llegiu aquelles revistes que són de l'àmbit nostre, és a dir, aquelles revistes que parlen de didàctica de la llengua, perquè allà molts docents estan compartint les seves experiències. Us he posat també alguns blocs d'interès i us he posat algunes preguntes que ens hauríem de fer quan trobem una seqüència o un projecte, per saber si és el que volem. Hauríem de saber qui ha elaborat els materials, a qui va adreçat, si indica o no indica el nivell educatiu, si explicita el projecte, si hi ha un destinatari clar, si hi ha una seqüenciació molt clara de les activitats, tot això per arribar simplement a veure si ens interessa o no pels nostres estudiants. I unes reflexions molt finals, i ara ja sí, perquè si no no tindrem temps d'interactuar. Tot i això que hem dit que a vegades algú pot estar desmotivat, el que és molt important és planificar bé els objectius, planificar bé la seqüenciació, què volem fer, tenir molt clar què volem fer, i llavors això que volem fer implicar les eines necessàries. Això vol dir sempre que siguin eines TIC? No, no és necessari que sempre siguin eines TIC. Seran eines TIC quan siguin necessàries, i ho són molt sovint, perquè vivim envoltats de la tecnologia i per tant les fem servir de manera molt habitual.
però això no vol dir que sigui necessàriament el centre. L'eina s'ha de convertir en una cosa transparent, ha de ser allò que necessites quan la vas a buscar. No ens podem deixar enlluernar per la tasca, és a dir, la tasca pot ser molt bonica, però si no hi ha una bona seqüenciació, no hi ha aprenentatge. I us recomano i us animo a que tot el que experimenteu ho compartiu a través de Twitter, a través de Facebook, amb altres companys, és igual, perquè això crea no només comunitat, sinó crea coneixement entre tots. A mi em serveix de molt el que pengen els altres professors. I per últim, que les TIC mai són la panacea, ni les TIC ni una xerrada aquí, ni unes jornades senceres, ni fer un màster a la universitat. No és la panacea, però sí et permeten, et donen moltes eines. Simplement no s'han de crear expectatives impossibles. Hem de crear situacions bones per als estudiants i hem de pensar que l'educació és lenta, que va molt a poc i que haurem d'insistir molt, com deia Dewey, en espiral, és a dir, aquesta educació que va creixent. I com a citació final ja sí, la idea de que és responsabilitat dels mestres, de nosaltres, crear situacions favorables a l'aula. Això només és responsabilitat nostra i per tant les hem de crear. I les eines TIC poden ser una bona ajuda en aquesta creació de situacions favorables. I ara ja sí que volia posar-vos el meu Twitter, la meva pàgina del grup de recerca, el Twitter i el meu correu per si algú vol adreçar-me alguna pregunta, que estaré encantada de respondre. Gràcies. Bé, ara tenim 10 minuts per a fer preguntes i fem com abans. Si algú té cap pregunta, tenim micro a l'abast. Preguntes inicials? Doncs jo faré la primera, Carme. Parlaves de promoció lectora i parlaves de competència comunicativa a l'aula, però tot bé que la legislació que n'hi ha diu que els alumnes han de saber parlar en públic, amb correcció, amb criteris, han de saber fer, però ningú diu com ho han de fer. Penses que n'hi ha una manca legal, un buit d'una legislació en quant què s'ha de fer des del punt de vista didàctic? Sí, bé, el marc curricular, ja ho sabeu, és molt prescriptiu. El que diu és el que s'ha de fer, però poques vegades diu com s'ha de fer. Però aquest és el cas dels marcs curriculars nostres. A França, per exemple, els currículums venen acompanyats de tota la metodologia que s'ha d'utilitzar per arribar a aquells objectius. Per tant, això nosaltres no ho tenim, l'hem d'anar creant i també hi ha hagut poca cultura de crear-lo perquè sovint els llibres de text han traspassat el nivell de concreció. És a dir, hem passat del marc curricular, del que diu el currículum, al que diu el llibre de text. I no hem fet aquesta proposta de cada docent de com elaborem les activitats. És cert que l'administració hi té molt a dir, però no ho diu. No ho diu, jo crec que simplement no li interessa. En el cas de Catalunya hi ha un document d'orientacions metodològiques, però he de dir que és un document confús, ambigu, on d'una banda sembla que es defensi un enfocament comunicatiu en l'ensenyament de les llengües, però després no acaba de concretar com. Per això jo penso que tal com ho tenim, que tenim el que tenim un currículum que només ens diu on hauríem d'arribar, però no com hauríem d'arribar, per això jo penso que la formació del professorat és molt important. I aquesta formació també veure com ho fan els altres. La formació no l'entenem només com una cosa, no sé si ha quedat clar amb el que jo volia explicar, que no és només una cosa acadèmica, no són només els referents teòrics. Hi ha molta formació amb allò que fem cada dia i molta formació amb allò que compartim amb els companys. De manera que el que fa el Pep, per exemple, amb els seus alumnes, per mi és molt, molt interessant. I jo després puc fer el mateix o puc modificar-lo. Però és cert que no tenim unes eines de l'administració que ens facilitin la feina. Per tant, nosaltres hem de fer tot el que puguem per tenir aquesta formació. Cap pregunta més? Abans hi havia una companya que deia que parlava de
que els companys mestres més joves feien servir molt les eines i en canvi després continuaven explicant igual o continuaven fent les classes igual. I és segurament perquè estan imitant el model que teníem com a mestres, és a dir, quan ells eren estudiants. Per tant, estan separant tota aquesta cosa d'usuari en què fa servir les TIC de la representació que tenen de què és aprendre. El que hem de canviar és això, simplement, canviar aquesta representació de com aprenem, perquè llavors les TIC entren de manera natural. No hem de pensar. Jo no necessito pensar com integrar les TIC amb els meus estudiants. De fet, perquè els meus estudiants tots són TICs, perquè els tinc dintre d'un ordinador. Però, independentment d'això, no necessito fer-ho perquè ja hi ha coses que necessito explicar que obligatòriament apareixen les eines TIC allà. De fet, dels 180 matriculats, només 10 han piulejat. Només 10. Bé, però això és perquè estaven molt atents. Però si volem que els models canvien a classe, no hi ha millor forma que practicar-ho. Sí, és cert. Jo crec molt que un ha d'experimentar i ha de provar coses i després no s'ha de desanimar si no surten bé, perquè les coses que no surten bé del tot o que surten malament del tot ens donen moltes pistes de què fem bé i de què fem malament i de com millorar-les. I ens provoquen moltes preguntes. Ens provoquen la pregunta de bueno, i com ho soluciono? I això ja és un bon motor de canvi en el professorat. Crec que, en canvi, els llibres de text provoquen molt poques preguntes. L'única pregunta és per on anava, a quina pàgina. Crec que és alguna cosa que s'ha de poder substituir, que puguem, potser no sempre, en tots els casos, però que hem de poder substituir per altre tipus d'activitats les propostes didàctiques dels llibres de text. Sé que és una hora dificilíssima, us agraeixo moltíssim que us quedeu fins al final perquè realment fins a les dues és tot un... Bueno, és un privilegi per mi que m'estigueu escoltant aquí aquestes hores. Bé, si no teniu cap més pregunta, acomiadem Carme, d'acord, amb un aplaudiment fort. Gràcies.